Banyoles es tornarà a traslladar a l'època medieval aquest proper cap de setmana de la mà de la Fira Medieval i Fantàstica a Loja, que celebra ja la 14a edició. Un any més, la fira se centralitzarà a la plaça Major i al barri Vell i enguany recupera ja tota la normalitat després dels dos últims anys de restriccions. Així doncs, una de les principals novetats és que tornen les cercaviles i els personatges fantàstics que estaran voltant pel centre de Banyoles. La Fira a Loja començarà aquest proper divendres a les 7 de la tarda a l'Espai de la Muralla amb el combat inaugural. A partir d'aquí començarà un cap de setmana de propostes, espectacles, activitats i tallers infantils i també el mercat medieval, que comptarà amb una cinquantena de parades i demostracions d'oficis artesans. Com en les últimes edicions, s'ha apostat per continuar amb un fil conductor, que en aquest cas seran els abats i els fundadors de la ciutat. Amb això es vol també difondre part de la història de la ciutat d'una manera lúdica i propera. Un fil conductor que ens expliqui alguna part de la història de Banyoles, no? que la fira, a part de ser lúdica, no? i es dirigeixi sobretot al públic infantil, però al gran públic, que a la vegada doncs, d'una manera amena i divertida i senzilla s'arribi doncs, a explicar una mica part de la història de la ciutat, de la història medieval de Banyoles, que en certa manera, per la gent de fora, a vegades és poc coneguda. No? L'Estany és un pol d'atracció molt important, és el nostre símbol, el nostre reclam, però Banyoles té tota una història medieval i fantàstica, d'aquí el nom de la fira, doncs, que aprofitem doncs, aquests dies, aquest cap de setmana, doncs, per explicar-ho. Jo som una regidora de funció econòmica. Ostres! Dones més tu que jo, doncs! Llavors tu et concerna que nosaltres estiguem aquí. Exactament. I què t'ha portat? Bueno, no us coneixia i la veritat és que la veia de mi, doncs, per agradar molt, que llàstima d'ahir al matí, no?, que la fruita es va acabar a 15, però a la tarda, quan va parar a ploure i aquest matí, jo crec que em deu animar molt bé a la fira i que la mainada doncs, diu molt l'atenció. I què opines d'aquestes parts d'alguna espuma? Ho trobo genial. Sí, la veritat és que no les coneixia i crec que és una bona alternativa a la punta o altres materials. Bueno, doncs, ho recomanaries a altres oficis o altres institucions? Totalment. De fet, jo penso que l'any que ve ja teniu un lloc a Banyoles, si pot ser, ja no l'acció principal, però si jo sí que continuaré a fer la regidora, no? Però jo penso que podeu anar a partir de Banyoles. Tranquil·la, jo tinc persuasió perquè em deixin participar. Molt bé. Estic cansada i creu que ets una de la ciutat de Banyoles. Benvinguts. Nosaltres ens estem cantant, de veritat, molt d'ambient i molt xulo. Passa't per la muralla com vulguis. Thank you.
marcar, tirar i quan recollir. M'ha dit que m'esperi. Nos vemos el arco para arriba. Vale. Ahí. Encara hi ha, tranquil. Se m'ha dit la mida, pots tornar a fer un moment, sisplau? No, així ja està bé, així ja està bé. Vale, pues ya podéis poner la core cuando os toque a crearlo. Hay que contarlo de la cola también. Sí, de moment queden encara 5. I amb 5 amb els que tenim sí que fem. Mentre no em clavis al cúter, no et tens de disculpar. És molt tentador, eh? Oh, eh? Que... No em diguis això, que no t'agafaré més. Que no, que ho he dit en plan de broma. Ja està. Molt bé. Què els sembla l'activitat? Molt divertida per als nens, i a més això que hi hagi monitors que els expliquin una mica com ho han de fer, perquè clar, ja hi va molt bé que els facin una mica de tutorial de com ho han de fer. Ha provat les altres activitats? Sí, també a les espases. I què li sembla això que hi hagi una activitat on els nens estiguin picant amb espases? Bueno, jo crec que els hi hem d'ensenyar de l'ús, no? És com fer judo o qualsevol art marcial, li has d'ensenyar l'objectiu, que és passar-ho bé, jugar i sense fer mal a ningú. Molt ben dit. I què? Què us sembla l'activitat? Bé, molt xula, va bé, molt bé. Descarreguen l'energia. Sí? Ja... Descarreguen. I què us sembla que hi hagi aquesta activitat amb una fira medieval? Bueno, interessant, perquè a vegades vas fent voltes a les fires, a les paradetes, i els nens se moren bé, i okay, perquè és com que hi hagi alguna cosa per passar-s'ho bé i per estar un rato està bé. Recreant les batalles de l'època.
Esther, què opineu? És una molt bona idea, estem encantats. I què? Què et sembla l'activitat que han portat aquest any? Bé, està bé. Havies vist mai el Soft Combat? No, Soft Combat no el coneixia. I ara que el veus, què et sembla que els nens estiguin allà golpejant amb les espases de foam, que hi hagi arqueria o que hi hagi la possibilitat de fer-se les pròpies espases? Bé, bé, és divertit. Bé, això els agrada. Què opines tu? Ah, sí, molt bé. N'encertes moltes? A veure què tal ho fas, a veure si t'han ensenyat bé. Vale. Molt bé. Aviam aquesta mà. Oh, doncs ho fas molt bé, eh? I, bueno, es tracta d'anar tirant. Molt bé, gràcies. I què? Què us està semblant l'activitat? Molt bé. Està molt bé perquè, bueno, no n'havíem trobat encara cap fins aquí a la muralla. La veritat és que és una bona activitat perquè és la primera vegada que la fan aquí les noves. I ho fa bé el professor? El professor ho està fent molt bé. Estem riquent molt perquè els nens no fan gaire cas. Són nens, què faria? Què serien si no? Sí. Bueno, doncs pues, després voldreu provar l'activitat de Soft Combat o la de Craft? Segurament el nen voldrà provar totes les activitats. Molt bé, doncs aquí estem. Molt bé. Moltes gràcies. Gràcies. Donald Trump podrà tenir tot el dinero del mundo, però nunca podrà tenir un enorme gigante de clítoris. No podrà, nunca podrà tenir... A Dani! Al Rubén. No, a Dani. A mi no, no, yo le he echado a ti, a Dani. A la nada del Dani, coño. No va a poder tener tu anal, lo siento. Luego, nunca podrà tenir a un votante de Ciudadanos, de verdad. Son los mejores votar los votantes de Ciudadanos. Luego nunca podrá tener la postura del misionero. A mí es que me gusta mucho la del misionero. El canal del Dani. Me va. Tres personas, el padre, el niño y el Espíritu Santo. ¡Lo está grabando! Enrollad, va. Enrollad. A ver. Enrollarlo bien, anda. No, no. No está complicado, ¿eh? No, sin duda no está complicado. Sois tres haciéndolo. Vale, ahora mantenerlo estirado. Eso. ¿Vale? Fa mal l'esquerra i tot. No, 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 no.